Crec que tot això ha canviat, crec que ara mateix la relació tant amb el govern, gràcies també a la ministra que ha fet un treball impecable, la relació que tenim amb la Federació Andorrana, la relació que tenim amb els altres clubs i entitats esportives del país, són molt bones, ens sentim un mes, és evident que sempre treballarem per intentar convèncer a les institucions de que com més ens ajudin, més possibilitats tenim de competir bé i de pujar, de tenir l'objectiu d'intentar algun dia pujar a primera divisió, que de veritat crec que ningú en aquest país sap ni pot valorar el que seria que el Futbol Club Andorra pugés a primera divisió i que clubs com el Barça, el Madrid, l'Atlètic Madrid pugessin a jugar aquí a Andorra. Crec que no tenim la capacitat per poder-ho valorar, però en això estem. Nosaltres som uns obsessius, som molt ambiciosos i amb les ajudes que tinguem, que esperem que siguin les més grans possibles, doncs intentarem anar a la guerra i a tenir aquest objectiu. Martina Comas, està preparat el país per tenir un equip a primera divisió? A nivell d'infraestructura, perdó, però em plantejo, ve un Barça, ve un Madrid, 3.000 persones de cop creuen la frontera el mateix dia. És factible o...? No n'entenc tant com per dir-te una resposta tan tècnica. Però a nivell del feeling que teniu? Jo crec que la sensació és una mica com la del club. Quan m'has preguntat, crec que abans, el club, quin model de club vols, o forçadament t'adaptaràs. El club s'adaptarà, si això passés, que òbviament ara mateix estem parlant d'alguna molt, molt complicat, però el club s'adaptaria i crec que el país s'acabaria adaptant. Òbviament, a l'inici crec que hi haurien dificultats, però s'anirien solventant. Aquí el més important és que hi hagi la voluntat, i crec que la voluntat hi és.